Sí, tenim un partit, jo crec que bastant especial pel camp. És un gran camp per jugar a futbol, gespa natural, amb un equip molt enratxat i que aquí també va donar una bona imatge i es va veure un molt bon partit. I bé, nosaltres seguim amb el nostre pensament de sortir a intentar guanyar cada diumenge i no estem mirant més enllà que la victòria del diumenge. Sí, jo crec que no ens podem motivar amb el que hem aconseguit. Jo crec que la gran motivació és el que podem aconseguir. I bé, jo crec que aquesta cultura és la que s'ha inculcat dintre de l'equip i tenim moltes ganes de poder portar els 3 punts a casa. L'equip té molta il·lusió, està molt il·lusionat i van arribant els jugadors també que estaven lesionats i això fa que hi hagi més competitivitat, més competència i la setmana d'entrenament ha estat fantàstica, molt bona i per lo que és la setmana estic molt content amb els jugadors. Bé, el Constància és un equip que va estar demostrant que insistia en una manera de jugar. Jo crec que és la manera de que les coses surtin bé, no? Paciència i tot té un procés i el temps li ha donat la raó al Constància, al seu entrenador. Sí que és veritat que la incorporació de Gálvez, aquí no va jugar, Saúl, jugadors que li donen molta profunditat a l'equip, que també tenen a pareja en un moment dolç, això ha fet que es converteixi en un equip molt golejador, molt ofensiu, però que a la vegada també molt ordenat. Jo crec que a nivell tàctic, a nivell d'estructura, és un dels millors equips. Bé, tindrem que picar molta pedra per poder foradar la porteria del Constància i segurament serà un dels millors partits de la temporada. La gespa natural és un entorn a dia d'avui, amb aquestes categories, bastant desconegut. Quan abans nosaltres jugàvem a terra o jugàvem amb gespa natural i sabem que un camp de gespa natural té altre tipus de càrregues, sobretot a nivell muscular, altre tipus de tracció també a l'hora de sortir corrents, de fer una pressió i també el recolzament dels peus a l'hora de desplaçar. Però si el camp està bé, els jugadors s'adaptaran. Ojalà poguéssim jugar cada diumenge amb gespa natural, que és molt més bonic i a la vegada té molt més esperit futbolístic. Jo estaré molt content aquest diumenge si som nosaltres una altra setmana, si ho donem tot, si disfrutem jugant i acabem satisfets del que hem fet. I a la vegada arribar a casa, trobar-me a la meva filla i que em faci una abraçada. Llavors seria fantàstic. Després, el resultat, si guanyem, segurament molt més content, però si no ho fem però hem estat nosaltres, això és futbol. Com sempre dic, hem de saber diferenciar el que és empatar o perdre sent un mateix que no. Si ho has donat tot i has fet tot el possible, doncs has de seguir treballant, però a nivell emocional has d'estar equilibrat, si no, no pots estar en aquest esport. No. Nosaltres hem treballat per poder estar a la punta de la classificació, però aquests 2 partits que ens queden i sobretot el de demà hem de sumar els 3 punts per poder estar inclús mirant una mica des d'una posició més alta, perquè el que ve segurament serà molt dur, però com et dic, jo demà exigiré al meu equip a donar la millor versió i això és el que farem.